Bona nit. L'atur ha tornat a baixar al març. A Terrassa ho ha fet en 220 persones. Això és un 1,2%. La ciutat tanca el primer trimestre de l'any amb la xifra de 18.664 aturats, que representen una taxa que ja no arriba al 18%. Tot això, des de la Patronal Secot es continua reclamant reformes que estimulin l'activitat econòmica i estableixin un marc jurídic flexible per afavorir la capacitat d'adaptació de les empreses als cicles econòmics. Ampliem detalls abans per al sumari. Alba presenta una campanya contra la violència i busca col·laboradors. L'associació vol aprofitar encara més les capacitats dels seus professionals combatent qualsevol tipus de violència i en qualsevol àmbit. El vapor universitari ha tornat a acollir un any més la jornada d'orientació de cicles formatius de grau mitjà. Per al curs que ve no s'esperen canvis en l'oferta i la regidora d'Educació ha dit que cal una certa especialització. El programa Testet d'Esports brinda als joves d'entre 15 a 22 anys de diferents barris de la ciutat l'oportunitat de conèixer noves disciplines, fomentant l'amistat i el companyerisme mentre realitzen una activitat física. Com dèiem, Terrassa té actualment 18.664 persones a l'atur que representen una taxa que ja no arriba al 18%. En l'últim any, el nombre de persones sense feina ha baixat d'un 11,4%. A la comarca i a Catalunya, l'atur també ha baixat. L'atur ha tornat a baixar al març. A Terrassa ho ha fet en 220 persones, un 1,2%. La ciutat tanca el primer trimestre de l'any amb la xifra de 18.664 aturats, que representen una taxa que ja no arriba al 18%. En els darrers 12 mesos, el nombre de persones sense feina ha baixat en 2.395, un 11,4%. El conjunt del Vallès Occidental, el març, acaba amb 65.366 aturats, 727 menys que al febrer. La taxa d'atur comarcal és del 15,4%. En un any, la desocupació ha baixat en 8.721 persones, un 11,8%. A tots els municipis a la comarca, l'atur baixa excepte Montcada, Palau Solità, Rellinàs i Sant Llorenç-Savall. A l'altra capital, Sabadell, el descens és semblant al de Terrassa en termes absoluts, però gairebé té 3.000 aturats menys i una taxa d'atur un punt i mig per sota. A banda de les dues capitals, els majors descensos es registren a Cerdanyola amb 85 aturats menys, Rubí amb 52 i Ripollet amb 47. La taxa d'atur més alta la continua tenint Badia amb el 23,5% i la més baixa, Mata de Pere, un 6,5%. Pel que fa a Catalunya, el mes de març es tanca amb gairebé mig milió d'aturats, 11.000 menys que el febrer. La SACOT continua reclamant reformes que estimulin l'activitat econòmica i estableixin un marc jurídic flexible per afavorir la capacitat d'adaptació de les empreses als cicles econòmics. La patronal també demana impulsar un nou model educatiu en formació professional que faciliti la inserció dels joves al mercat de treball. No deixem la patronal perquè Foment del Treball ha aprovat el document intern que limita l'activitat de les organitzacions territorials en una resolució que ha tingut el vot contrari de la Vallesana Sacot amb el seu president, Antoni Abat, al capdavant. El nou codi intern ha estat aprovat pel 85% dels vots amb 3 vots en contra i 3 abstencions. La Sacot ha acatat la decisió, però de moment no se sap si presentarà algun tipus de queixa o al·legació. El document aprovat estableix que cada organització territorial té competència plena en tots els assumptes del seu àmbit, però també que si una organització territorial té iniciatives o vol gestionar assumptes intersectorials, d'àmbit català o estatal, ho ha de plantejar en els òrgans assessors i directius de foment. La decisió pretén tancar d'arrel el conflicte obert el 2005 entre Foment del Treball i la Secot, arran de l'expedient, a la patronal Vallesana per la seva política d'expansió territorial en celebrar actes públics a Barcelona i d'altres capitals catalanes. L'associació la Alba ha presentat una campanya contra la violència i busca col·laboradors. L'entitat vol aprofitar encara més les capacitats dels seus professionals combatent qualsevol tipus de violència i en qualsevol àmbit. Un adhesiu identificarà els comerços, empreses o entitats que s'hi afegeixin. L'associació Alba té uns 700 usuaris a l'any. La majoria presenten problemàtiques associades a les addiccions, però entre un 25 i un 30% pateixen a més algun tipus de violència. Per aprofitar l'experiència dels professionals i terapeutes, l'entitat posa en marxa una nova campanya amb els seus propis recursos per combatre la violència en totes les seves formes, física, psicològica, sexual o econòmica, i en qualsevol àmbit, familiar, laboral o escolar. Per què Alba hem fet aquesta aposta? Nosaltres aquí a Alba treballem amb un col·lectiu que ja estan immersos a, o, o pateixen algun tipus de violència en el llarg de, de, del mm -hmm. seu tractament i per tant els nostres professionals estan, tenen una àmplia experiència en tractar tant amb la persona patidora de maltractes com amb la seva família, com la persona maltractadora. I per això volem aprofitar les nostres capacitats es tractaran en horaris i espais diferenciats i sota secret professional, agressors i víctimes. S'ofereixen teràpies individuals i de grup, sessions familiars i inserció laboral i tallers de prevenció per a escoles i instituts. Es treballarà de forma coordinada amb jutjats, hospitals i cossos de seguretat. Els casos de violència de gènere, però, seran derivats a casa galèria perquè entrin en els circuits establerts i no es dupliquin serveis. L'entitat busca, a més, el suport i la col·laboració de comerços, empreses i entitats. Aquests adhesius identificaran tots els negocis que s'hagin sumat. Alba espera també rebre aportacions econòmiques mensuals d'empreses, realitzar accions conjuntes amb alguns establiments o que alguns serveis municipals i entitats els hi cedeixin a espais i personal puntualment. Periòdicament s'anirà informant dels suports que s'aconsegueixin a través d'una nova revista que editarà Alba. L'Ajuntament de Terrassa vol que s'ampli l'oferta de cicles formatius a la ciutat. Des del Consistori creuen que cal més especialització en l'oferta de la formació professional. Ho ha explicat la regidora Rosa Rivera en les jornades d'orientació per estudiants de Quart d'ESO. L'Ajuntament de Terrassa està en converses amb el Departament d'Ensenyament per ampliar l'oferta de cicles formatius a la ciutat. Així ho ha dit la regidora d'Educació, Rosa Rivera, a les jornades d'orientació per a estudiants de quart d'ESO. Rivera considera que fa falta una certa especialització en l'oferta de la formació professional. Jo espero que en el futur hi pugui haver-hi doncs, un canvi, un canvi important perquè si no ens trobarem amb alumnes que estan fent alguns cicles que realment no s'adapten a, a les necessitats del, del territori i de les empreses. Des de l'organització de la jornada s'apunten algunes idees. Jo crec que sempre falten més. Per exemple, hi ha branques com esports, que, que hi ha poca oferta, crec que en, en algunes coses d'entema artístic i tal, ja potser jo crec que s'haurien de fer més, però però bueno, i de, mecà... i de, de mecànica, per exemple, sempre hi ha molta demanda, hi ha molt poca oferta. Per al curs 2016-2017 no hi ha cap novetat en els cicles formatius de grau mitjà i tampoc en els programes per a la formació i la inserció que es cursen a Terrassa. La jornada d'orientació i després què? Intenta resoldre els dubtes dels joves que estan a punt d'acabar l'etapa obligatòria amb fulls informatius, xerrades sobre diferents cicles i un punt d'orientació amb atenció personalitzada. Quan els demanen si han de fer el que els agrada o el que té més sortida, la resposta és clara. Han d'agafar el que vagi més d'acord amb ells mateixos. La sortida professional va canviant i els estudis són anys i vés a saber quan ells acabin quina serà l'oferta. Se'ls veu bastant perduts, sí. És com que bueno, fins a quart s'han han estudiat per obligació, no?, i arriba el moment de decidir i es troben una mica com que els hi toca fer ara i molts d'ells no estan preparats. Tot i això, hem trobat adolescents que ja tenen decidit què volen estudiar. Informàtica, un cicle formatiu d'informàtica. Tinc pensat de eh, o ser bé anar al col·legi si està com d'informàtic, eh, arreglant ordinadors o bé anar a alguna empresa i xarxes informàtiques i així. M'agradaria fer el batxillerat humanístic i a la universitat fer arqueologia. En total s'han fet sessions informatives sobre 29 cicles de grau mitjà i 8 programes per a la formació i inserció. El president de la comunitat musulmana de Terrassa veu amb bons ulls la proposta de la Comissió Islàmica d'Espanya de modificar les dades dels exàmens de selectivitat perquè aquest any les dates habituals cauen en plena celebració del ramadà. Mustafa Ben El-Fassi considera que la comunitat islàmica ja forma part de la societat catalana i espanyola i que no hauria de suposar cap problema respectar el mes de dejuni pels musulmans. Uh, el segle XXI l'islam ja no és relacionat o lligat a l'immigrant. L'islam és interior, és del país. Aquesta gent, aquesta, la, la majoria, dic, la majoria uh, de, de joves són nascut aquí, són nacionalitzats. Jo mm -hmm. crec que no va, uh, aquest uh, canvi va a provocar una transgressió uh, d'una norma social. No, és una realitat d'aquest jove, d'aquests musulmans, i, i no és el primer país que va a fer això. Hi, hi uh, ha un altre lloc, i, per exemple, i no hi ha cap problema en aquest sentit. Canviem de tema, dues alumnes de l'Institut Agarra han estat guardonades amb el Premi de Recerca Jove. Són les autores de Societats Literàries Utòpiques, basat en la comparació de les societats de 1984, Un món feliç i Igual d'endós. El centre també ha estat distingit per la seva tasca. Societats Literàries Utòpiques. Aquest és el treball amb el que la Pilar i la Paula han aconseguit un dels Premis de Recerca Jove de la Generalitat. El van fer l'any passat quan cursaven quart d'ESO a l'Institut Egara. Totes dues són àvides lectores i van decidir comparar les societats que dibuixen les novel·les d'Orwell, Huxley i Skinner. 1984, un món feliç i Walden 2. El nostre treball es basa en l'estudi de les utopies i les distopies, que arriben a ser societats inventades, idealitzades, o sigui cap a bé o cap a malament. Llavors vam eh, ben arriba a la conclusió de que una societat fabricada és sempre distòpica, és a dir, és sempre dolent. Les dues estudiants se senten satisfetes pel guardó, però sobretot per l'experiència aconseguida i la utilitat que tindrà per a propers reptes acadèmics. Ens ha animat a, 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 fer un bon treball de recerca de segon de batxillerat, a saber en què hem fallat i en què ens ha posicionat bé i jo penso que ens ha enriquit per fer el treball de recerca de segon de batxillerat molt millor. El professor de literatura i tutor del treball de la Paula i la Pilar va tenir clar des del primer moment la qualitat de la proposta i que destacaria d'entre el conjunt de treballs fets per la seva promoció. I el que vaig notar és que elles tenen dues coses que a mi m'encanten per fer recerca, que són passió i sacrifici. I les dues per igual i llavors la cosa va anar sobre rodes. I gràcies a societats literàries utòpiques, qui també n'ha sortit guardonat ha estat el centre al que pertanyien les dues noies quan van fer el treball, l'Institut Egara. Nosaltres el valorem extraordinàriament també, perquè és la primera vegada que ens concedeixen un guardó d'aquestes característiques. Entenem que el que volen és ajudar a la creativitat, a la innovació i a la recerca. El director destaca que el treball de les dues alumnes de quart d'ESO ha competit amb el d'estudiants de cursos superiors i, a més, ha estat d'àmbit literari, malgrat que la majoria eren científics. Per cert, que els Premis de Recerca Jove han distingit 96 estudiants de tercer i quart d'ESO, bacillerat i cicles formatius, que han elaborat 75 treballs d'investigació científica conjuntament amb el professorat. El guardó també s'ha concedit a 11 centres d'ensenyament secundari en reconeixement a la seva activitat en aquest àmbit. A Terrassa han estat guardonades les estudiants de quart d'ESO Pilar Salvador i Paula López i també l'Institut EGARA al que van fer el treball. Els guardons estan dotats amb 750 euros en el cas dels alumnes i de 2.500 euros per als centres que hauran de destinar a equipament i a material docent. Des d'un més barat, volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte! L'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un más barato patrocina els esports. Obrim els esports parlant d'hoquei patins femení. A l'hoquei Lliga, l'esfèric desaprofitava un avantatge de dos gols a la pista del i Riells, deixant que les locals empatessin el partit amb dues dianes en, un només, en només un minut. Les agrenques només han sumat un dels últims 9 punts possibles abans d'afrontar la Copa de la Reina. L'esferi continua amb la seva trajectòria irregular a l'hoquei lliga femenina. Diumenge va desaprofitar una bona oportunitat per retrobar-se en la victòria, però va acabar empatant a dos a la pista del Vigues i Riells, un dels equips de la part baixa de la classificació. Les noies del Taifón només han sumat un dels últims no punts possibles. Les es van dur el control del partit i als 7 minuts Panxa Puertas recollia una bona assistència de la seva compatriota Panxidonoso per fer el 0-1. Va ser una primera part, però molt oberta i amb alternatives en una i altra porteria. L'actuació de la portera de l'esfèric Noelia de la Peña va ser clau per mantenir aquest mínim avantatge al descans. En el segon temps, el Vigas va pressionar més l'equip a Garenc, un aspecte que les de Font van aprofitar per muntar ràpids contracops. En un d'ells, Donoso va forçar un penal que Alba Romaguera va convertir en el 0-2 en el minut 32. Les agrenques, però, no van saber mantenir aquest avantatge i el Vic es va empatar en un minut fatídic. Primer, una jugada personal de Laura Carrillo, davant la passivitat de la defensa visitant, va significar el primer gol local. I pocs segons després, era Marta Borràs qui superava de la penya en sis minuts encara per disputar. Un punt agredolç per l'esfèric que es manté sisè a la classificació abans d'afrontar la Copa de la Reina a partir d'aquest divendres. I ara us parlem de futbol, de la primera catalana, valuós punt del Terrassa 1906 al camp del líder, el Vilanova. I van avançar els de Dani Orendez en el segon temps, però els del Garraf van acabar empatant. El punt manté els agrencs en la tretzena posició del seu grup de primera catalana. Dissabte reben la visita del Jesús i Maria a l'Estadi Olímpic. Valuós punt el que va aconseguir diumenge al Terrassa 1906, al camp del fins ara líder del grup segon de la primera catalana, el Vilanova i la Geltrú, amb qui va empatar 1. En la seva lluita per mantenir la categoria, el conjunt de Dani Oréndez va oferir la seva millor versió defensiva davant un rival que va tenir el control de la pilota i va portar el pes del partit. El porter Llamandú i la falta de punteria dels davanters locals van fer que el marcador no es mogués a la primera meitat. A la represa, el Terrassa 1906 va estirar línies i en un error defensiu va arribar al 0-1. Josep no pot superar el porter Javi, però el refús l'aprofita Ivan per avançar el conjunt a Garenc en el minut 72. El resultat no feia justícia al que s'havia vist fins ara, però el Vilanova només va tardar 3 minuts en empatar. Contreras prou un xut des de la frontal i respon amb una gran aturada, però el seu refús l'aprofita Valero per equilibrar de nou el partit. En el darrer quart d'hora, els dos equips van disposar d'ocasions clars per marcar i emportar-se els tres punts. La més clara pels Doréndez, un cop de cap del defensa Sergio, que es va estavellar al travesser. És un punt que se tiene que hacer bueno si la semana que viene que jugamos en casa eh, ganamos. Pero bueno, eh, hoy contábamos que lo más lógico hubiera sido no sumar ningún punto y es un punto muy valioso para nosotros y más con los resultados que han habido, que, que nos permite pues poquito a poco ir escalando puntos y buscar esos 40, 42 puntos que nos permitan salvarnos. Pero no servirá de nada si la semana que viene hacemos un mal partido y no sacamos nada. El Terrassa 1906, que es manté 13, però ara amb 31 punts, rep dissabte la visita del Jesús i Maria. I a la segona catalana de futbol, el Camp es complica la permanència en perdre 2 a 1 amb el Joanenc. Els altres dos equips agarencs, en canvi, van guanyar. El San Lorenzo ho va fer a casa en derrotar 1-0 a les franqueses, un rival de la part alta de la classificació. A més, va significar el primer triomf de Francesc Pinyol a la banqueta garenca des de la seva arribada fa unes setmanes. Després d'un primer temps equilibrat i que va acabar amb empat a 0, als 5 minuts de la represa va arribar l'únic gol. Un ràpid contracop del San Lorenzo el va culminar Charlie completament sol. Els visitants, però, també van tenir les seves opcions per esgarrapar almenys un punt. La més clara va ser un xut de David Sánchez, que va anar al pal. Amb aquesta victòria, els de Pinyol pugen fins a la dotzena posició i s'allunyen a quatre punts de la zona de descens. Per la seva banda, el Sant Cristòbal, que va guanyar a domicili al Vallavista Milan per una a dos, ja és quart a la classificació. Un projecte a prop a joves de la ciutat a través del voleibol i del futbol americà. El programa Tastets d'Esports brinda als joves de 15 a 22 anys de diferents barris de la ciutat l'oportunitat de conèixer noves disciplines, fomentant l'amistat i el companyerisme mentre realitzen una activitat física. Un cop més, l'esport posa de manifest la seva funció integradora. El programa Tastet d'Esports brinda als joves de diferents barris de la ciutat l'oportunitat de conèixer noves disciplines fomentant l'amistat mentre realitzen una activitat física. En aquesta ocasió, futbol americà i voleibol han estat les dues modalitats practicades per una trentena d'usuaris, els quals, dividits en dos grups, han gaudit d'aquestes sessions durant les últimes tres setmanes. La valoració positiva tant d'usuaris com d'organitzadors obre la porta a diversificar l'oferta i a proposar noves iniciacions de cara al futur. És un projecte que també fem conjuntament amb Ciutadania, amb el Consell Esportiu i amb la Diputació de Barcelona. I la idea és que després d'aquestes bueno, sessions i tal, l'any que ve torni, es torni a fer, que tingui una continuïtat, que no només sigui en aquest any, i es puguin practicar altres esports diferents, també que es fan aquí al municipi. Tastet d'Esports és una iniciativa vinculada a Districte Jove i al projecte de dinamització de la pista poliesportiva de Can Anglada. Durant deu sessions grupals, els Terrassa Reds American Football Club i el Club Voleibol Terrassa han estat les entitats responsables d'establir aquest primer contacte entre l'esport i els joves, d'entre 15 i 22 anys. Lo que más me ha gustado es que animar a los jóvenes que hagan deporte, que experimenten diferentes deportes, que no sea tipo fútbol, básquet, los típicos que se juegan. Entonces yo creo que es bastante interesante. M'ha agradat molt participar amb els meus companys i conèixer gent nova allà per poder aprendre una miqueta de voleibol, que mai ho he fet, mai he tingut la idea de, de, de participar. I, bueno, m'ha agradat molt. L'experiència ha tingut lloc a les instal·lacions de Can Jofresa per a la pràctica del futbol americà i a l'escola Pere Viver en el cas del voleibol. Aquest dissabte s'ha celebrat el torneig Minihoquei solidari organitzat pel Club Egara i mues solidaris. La jornada ha servit per recollir fons per la recerca de la leucemia infantil de l'Hospital Sant Joan de Déu. 12 equips i 250 nens i nenes de 5 i 6 anys s'han sumat a la disputa del torneig a les instal·lacions del Pla de Bonaire. Juntament amb el Club EGARA hi ha participat l'Atlètic, Club Deportiu Terrassa, Lídia 22, Matadepera 88, Júnior, Polo, Barça, Catalonia Castelldefels i l'Uro i Jolaceta. L'objectiu del torneig és que siguin els mateixos nens que prenguin consciència que estan ajudant altres nens que pateixen una malaltia que a cada any afecta 200 infants a tot Catalunya. En aquesta línia es pretén que tots siguin campions, campions de la solidaritat, així que cada participant ha rebut la seva medalla. Al final de la diada es feia l'entrega de premis i el lliurament d'un xec simbòlic amb tots els diners recollits. En concret, en aquesta nova edició, la tercera, es van recaptar 5.800 euros una xifra que duplica la de l'any passat. Doncs bé, amb aquesta informació tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per estar amb nosaltres. Recordar-los que poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la Ràdio Municipal i per internet. Bona nit.